Pues aquí teniu l'obra d'art, tu. Mira, veus? Per moltes senyores, eh? La foto és de les més elegants que hi ha, agrada molt aquesta foto. L'Enric repassa el calendari més famós de Sant Antoni. L'han fet els comerciants del barri amb l'objectiu d'ajudar els veïns més necessitats. De fet, els diners que s'obtinguin de la seva venda es destinaran íntegrament a l'ONG de veí a veí. Sempre que fem una recapta ens donen menjar sec, el que es diu, no? Pues pasta o llegum. Llavors, clar, la gent necessita menjar fruita, verdura, carn i peix, no? A partir d'aquí, doncs, pues, ho van fer per això, recaptar calés per poder comprar el menjar fresc. Una causa solidària que ha empès el carnisser del barri, el sabater i fins i tot el mateix fotògraf a ser immortalitzat sense roba. Una experiència que mai oblidaran. Arriba el punt de dir, bueno, pues venga, va, roba fora, no? No, les ulleres també, tot fora. I bueno, són els punts aquests de que és divertit. No? Ens ho han passat molt bé, la veritat que ens ho han passat molt bé fent el calendari. I després anècdotes que venen aquí senyores clientes de tota la vida que els hi signi el calendari, no? A dir, firma el calendari. I ja penses, bueno, no, d'aquí a Hollywood ja. En principi van dir de fer un calendari, no es van dir com es faria ni molt menys, van dir, bueno, un calendari, bueno, va, tragueu-se la camisa. I bueno, van començar així, jo dic, no, jo si tinc que fer un calendari el faig sense res. I en efecte vaig fer un joc de màgia, perquè faig màgia, i vaig fer un joc de màgia sense roba. Se n'ha fet una tirada de 2.000 exemplars i ja en queden pocs per vendre. Puc comprar en qualsevol botiga d'aquí del barri, moltes botigues hi ha, calendaris, o bé, si voleu, aquí mateix, vull dir que no hi ha cap problema. Comprem. Sí, per nada. Quant és? 5 euros. L'acollida ha estat tan bona que ja es pensa en una segona edició, un calendari del 2017 ben especial. Home, de fet, són tots del barri, eh? Aquest també.